quan Caterina Albert tenia 96 anys, pocs mesos abans de morir, concedeix una entrevista a Baltasar Porcel en què deixa anar una petita bomba i li diu que ella havia volgut sempre dedicar-se al teatre i a més n'havia escrit i n'havia escrit molt. Al cap de molt pocs dies pugen a l'escala Josep Miracle, que als anys 50 havia editat les obres completes de Víctor Català, deixant fora tota aquesta part teatral, acompanyat del Màrius Cabré, un dels grans actors del moment, amb la idea d'interessar-se per aquesta part teatral de Víctor Català i amb la idea de representar algunes d'aquestes obres. El resultat va ser que l'any següent el Palau de la Música acollia l'estrena de 4 peces inèdites de Víctor Català. Va aparèixer una publicació d'un teatre inèdit, tal com es va dir en aquell moment, que incloïa 4 peces, entre les quals La infanticida, que per primera vegada apareixia publicada, i va ser una estrena que malauradament Víctor Català ja no va poder veure perquè havia mort al gener d'aquell mateix any. Aquesta obsessió, perquè segurament se n'hauria de dir obsessió pel teatre, que Víctor Català va arrossegar al llarg dels anys, no li va sortir només al final de la seva vida, quan va voler deixar publicada i estrenada part de la seva obra, sinó que a més ja l'havia acompanyat al llarg de la seva trajectòria. Als anys 50 Català ja havia intentat publicar un llibre que s'havia de titular Teatre de l'altre segle, en què hauria recollit, si no tota part d'aquesta producció, però la veritat és que fins a aquest 2021 no apareixerà per fi el Teatre Reunit de Víctor Català, que conté 12 textos teatrals, no només monòlegs, sinó que també conté drames, conté monòlegs en vers, monòlegs en prosa, i a més d'aquestes 12 obres quedaran pendents de donar a conèixer encara la vintena d'obres que Víctor Català va encetar en els primers anys de la seva trajectòria com a escriptora i les traduccions teatrals que va fer, perquè Víctor Català no només va escriure teatre gairebé compulsivament, es podria dir fins al tombant de segle, sinó que també va traduir. I per tant, Víctor Català, en els seus anys de formació com a escriptora, tenia una veritable vocació de dramaturga. De fet, quan es consolidarà com a escriptora, com a narradora amb els drames rurals, justament ho farà amb un títol, Drames rurals, que deixa prou clar la seva vocació de dramaturga, que pocs mesos abans de morir encara recordarà. Víctor Català, a més, va escriure sobre teatre, i no només sobre teatre com a literatura, sinó sobre teatre com a fet escènic, i això em sembla que és molt significatiu, perquè quan llegim els textos, els monòlegs, sobretot ens adonem que la reflexió, la mirada que hi ha de Víctor Català sobre la paraula teatral, i és una mirada sobre la paraula que d'alguna manera segurament traspua després en la seva literatura més narrativa, té molt present la força del cos, té molt present la força del vertigen del temps, té molt present la força del matís. Aquests textos sobre fet escènic d'alguna manera aborden la realitat teatral amb la idea que realment la literatura teatral no és al centre del fet escènic, sinó que el fet escènic té una autonomia pròpia, té una força que va més enllà. De fet, Víctor Català en un dels textos arriba a dir, no ho diu així, però gairebé està dient que es podria fer teatre amb una via telefònica, no? Que és un dels motos que d'alguna manera s'han anat repetint en el teatre més contemporani, i Víctor Català ja és sensible a això. Quan ell escriu, quan el 1898 Víctor Català Caterina Albert presenta La infanticida als Jocs Florals d'Olot, l'autora s'adona que si ha de signar els seus textos amb els noms i cognoms, d'alguna manera no podrà fer realment literatura, no podrà fer realment teatre, sinó que s'estarà posant a si mateixa abans de la seva producció. I per tant, preferirà signar amb un pseudònim des d'aquell moment, i un pseudònim que ja no deixarà. Això segurament és molt significatiu de les dificultats materials que Víctor Català va topar a l'hora d'entrar al teatre. Sabem, per cartes de Víctor Català, que quan va estar a punt d'estrenar algun dels seus textos, la família no va veure amb bons ulls
que una senyoreta pogués dedicar-se a l'escenari. La realitat és que la vida teatral no és només l'escriptura pels actors, sinó que és el contacte amb la faràndula, el contacte amb un univers que Víctor Català va tenir com a públic, perquè és una persona que va veure molt de teatre a Barcelona, molt de teatre a Madrid, i va viatjar bastant per Europa per veure també teatre. És a dir, realment la cultura escènica de Víctor Català com a espectadora era molt gran. El mite de l'escriptora tancada a casa, la seva assiduïtat als teatres ens ajuda a entendre que no té cap mena de fonament, però sí que és veritat que quan Víctor Català ja portarà una dotzena d'obres, haurà publicat els seus primers monòlegs i no aconseguirà estrenar, i a més tindrà dificultats a casa per poder estrenar amb El vistiplau de la família, etc., on segurament anirà reconvertint la seva vocació d'escriptura cap a la narrativa i anirà deixant de banda el teatre. Això fa que la majoria de textos teatrals estan escrits abans del tombant de segle XX i que realment des de llavors Víctor Català desisteix de fer teatre, segurament desanimada per la recepció que va tenir els 4 monòlegs, que no van tenir una traducció escènica aviat, i segurament també per les pressions familiars, segurament pel fet de veure que si no es posava a si mateixa com a personalitat era molt difícil que transités pel món del teatre. Com deia, La infanticida és el text teatral més conegut de Víctor Català. Des del meu punt de vista, l'obra mestra del teatre de Víctor Català segurament és Les cartes, que té un subtítol molt significatiu, que és Buits i nous. Buits i nous és la primera part d'aquesta expressió, buits i nous i cartes sense lligar, cartes que no lliguen, que fa referència, per una banda, a les baralles de cartes, els buits i els nous, però per altra banda dona a la dimensió de la paraula cartes una polisèmia que és molt important en el text i que és molt important, em fa l'efecte, en la ideologia teatral i la ideologia literària de Víctor Català. Les cartes, la baralla de cartes, d'alguna manera marca en el tarot el destí. Les cartes que ens enviem, les cartes que rebem, marquen també els destins i, per tant, d'alguna manera, la idea de cartes, la idea de tenir una carta amagada, la idea de la possibilitat de ser propi, de ser amo o no ser amo del propi destí, està al darrere d'un text que aparentment trenca amb el teatre en vers que havia escrit Víctor Català anteriorment, perquè és un text en prosa. Les cartes és el monòleg d'una dona desconeguda que apareixerà presentada per un actor molt conegut del públic, és a dir, que es tracta d'una obra a 2 personatges. De fet, la majoria dels monòlegs de Víctor Català, nosaltres li diem monòlegs perquè es considera que hi ha una única veu que parla, però realment ens fan pensar molt autors contemporanis com Thomas Berger, en què hi ha un personatge que xerra molt i n'hi ha un que calla molt. Quan una persona parla, de vegades parla amb si mateix i per tant hi ha una convenció literària, però moltes vegades parla perquè algú l'escolta o perquè pot ser escoltat, i per tant hi ha una relació que no és neta, no és pura, no és àtona de la persona que parla amb el que diu, no? I a les cartes això queda problematitzat d'una manera extraordinària perquè el públic veu un actor molt conegut del públic, que a més parla amb el seu nom i cognom i diu: la meva empresa, senyores i senyors, desitjosa de fer teatre contemporani, teatre modern, teatre compromès, revolucionari, etc., hem contractat a una senyora perquè ens expliqui les seves misèries. I fa entrar la senyora que explica les seves misèries, que es diu Madrona, i realment el monòleg és això, és una senyora que parla, que explica les seves penúries, resumidament és que el seu marit tindrà una relació extramatrimonial amb la tarotista del pis de sobre i al final un dia desapareix el marit i se n'ha anat a l'Argentina amb la tarotista, justament, i al final rep unes cartes, no? Les cartes, per una banda, tenen a veure amb la tarotista, per l'altra banda, tenen a veure amb el marit des de l'Argentina, que li diu que la tarotista se li ha mort d'un mal molt lleig i que torna perquè està arruïnat i que si el pot cuidar, doncs estarà molt agraït. El gran problema en teatre, que és el per què parla algú, el per què es dona una informació i les violències que hi ha al darrere de l'intent de controlar una manera de parlar, de l'intent de controlar unes informacions
etc., aquí estan problematitzades d'una manera extraordinària perquè està lligada amb la idea de llibertat i amb la idea de destí, amb la idea de carta, no? Les cartes que són d'alguna manera el símbol del destí, el símbol de la no llibertat que està escrita en el tarot, que està escrita d'alguna manera pels compromisos socials, també d'alguna manera estan remunerades i per tant estan teatralitzades i per tant estan corrompudes o estan pervertides pel fet teatral que al final es presenta davant d'un públic a canvi d'uns diners. El 1901, Víctor Català va escriure un text fonamental, al meu entendre, per acostar-nos al teatre de Víctor Català i segurament per mirar la seva literatura, sobretot aquesta literatura fragmentària, petita, menor, marginal, que s'allunya de les grans formes, no? de la forma de la novel·la, de la forma del poemari, de la forma de la gran obra de teatre que Víctor Català, com he dit, n'havia escrit al principi de la seva trajectòria, però després cada cop es van acostant més cap al monòleg i van centrant-se en aquest hereu, tal com ella diu, dels sainets i dels entremesos que farcien els grans espectacles des de l'edat mitjana, des que el teatre comença a tenir una relació amb uns espectadors, no? Tal com té en la modernitat. Els sainets, els entremesos, eren aquelles excrescències que d'alguna manera creixien al voltant de la gran obra central que l'espectador anava a veure, però la realitat és que el públic anava molt sovint a veure la funció per aquells entremesos, per aquells sainets, per aquelles excrescències que d'alguna manera connectaven molt més amb la seva realitat que no els grans discursos, les grans unitats de l'obra principal. No? Un autor escriu un monòleg, diu Víctor Català, moltes vegades ho fa per amistat amb un actor, amb una actriu, com a passatemps, per farcir un espectacle, però no se li dona normalment la dignitat que ella considera que hauria de tenir. I aquesta dignitat segurament té a veure amb la parcialitat de la forma, amb l'anècdota, amb el fet que un monòleg, igual que un conte, no té la pretensió d'abordar un gran tema amb una gran forma, sinó que dona testimoni parcial, però al mateix temps evidentment interessant, sobre alguna qüestió. I per acabar aquesta càpsula crec que pot ser bonic apuntar la idea que a més és molt present en el teatre de Víctor Català, fins i tot en els monòlegs, tot i ser monòlegs, la consciència que té Víctor Català del soroll. La idea de com, mentre algú parla, hi ha sorolls que distorsionen, hi ha presències que hi són. I aquestes distorsions, aquests sorolls, és la ruptura, no? Entre aquesta veu, aquest silenci que hauria de tenir la quarta paret del teatre, en un monòleg, d'alguna manera sempre hi ha sorolls. I és molt curiós perquè els monòlegs de Víctor Català hi ha molt soroll. La Infanticida, a l'acotació inicial, diu que aniran apareixent personatges, que aniran mirant, que aniran apareixent sorolls, de manera que de vegades ens interessa més qui són els bojos que estan en aquell manicomi que no aquesta dona que va parlant, perquè al final la seva tragèdia és la mateixa i per tant hi ha un moment en què potser ens crida més l'atenció aquella mirada que després és una mirada que potser acabarà apareixent en un altre conte o en un altre monòleg. Hi ha aquesta idea de quan tenim la forma artística posa algun element al centre, però aquest centre és fals i la presència del soroll, la consciència del soroll, que potser tindrà una centralitat en un altre conte, en un altre monòleg, és molt important per entendre aquesta capacitat d'observació que té Víctor Català i sobretot aquesta consciència que la modernitat no pot intentar posar només un element al centre, sinó que ha d'estar obert al soroll de la seva realitat contemporània.